Que vingui, però si no, anem traient animals de pista, eh? Si us plau, que vingui ja. Sí. Senyors i senyors, el dorsal nou, que vingui, li donem un minut, que traiem això de pista, eh? Vaya jaleo con los machos. Venga, senyores, va, dorsal nou, sisplau, que això... No podem estar aquí fent molta cosa, eh? Vinga. Les tires, senyors i senyors, les tires. Tothom té tires. Tothom té una tira. Sisplau.